confondre-ho entre els sectors sanitaris perquè un dels destinataris de la lectura són els professionals exposats. I a més per la trajectòria, perquè ells van fer un informe sobre Palomares històric fa 20 anys. Aquest informe demostrava que Palomares és la zona del planeta habitada amb més radioactivitat del món, com ara fa un any ha reconegut el Consejo de Seguretat Nuclear, i també perquè han fet moltes publicacions al respecte. No sé, volia demanar una miqueta com si es diu que això és tan important, el fet que no sigui visible fa que es menys tingui la importància. Hi ha moltes coses invisibles que es menystenen l'importància. Ja sabeu que he escrit de vegades que les dones són invisibles per la medicina. Doncs imagina't la radioactivitat a dintre de les persones. Si les dones que ens veuen ja són invisibles, imagina't l'altre. O sigui que realment jo he de dir que he seguit una mica de lluny, perquè qui ha participat més en el llibre ha sigut en Eduardo Díaz Ferrer, en Josep Martí Valls, l'Helena Fuster, però jo us he de dir, i us ho dic a tots, que val la pena aquest llibre, no solament llegir-lo, sinó regalar-lo a totes les persones que cregueu que tenen que tenir una consciència més clara del que estan fent per la seva salut. Efectes de poder comparar, dues dades. Pressupost de la Generalitat el 2011. Necessitem harmonitzar en dòlars, això, Són 39.600 milions d'euros, 50.000 milions de dòlars. Número 1, 50.000 milions de dòlars, pressupost de la Generalitat, amb tots els seus satèl·lits que li pengen. Fukushima, primer punt. Què passa a Fukushima? Fukushima, jo crec que el que ha passat és que ha vaporitzat el balanç de la quarta companyia elèctrica del món, la TEPCO, de la quarta. L'any 2007 hi va haver-hi un terratrèmol que va afectar una central nuclear molt gran al Japó, de la TEPCO. Va costar 20.000 milions de dòlars. 50.000, 17.000, 20.000 milions de dòlars li va costar a la TEPCO l'accident de l'any 2007. El del 2011, de moment, li està costant 100.000 milions de dòlars. 2 anys de pressupost de la Generalitat de Catalunya. Aquesta empresa liquidada quedarà, la TEPCO, liquidada. Amb un agravant. Un accident en un lloc concret és un accident arreu en el món de l'energia nuclear. Passa a Fukushima, però el pateix al món. I l'any que el Lobbins va escriure el Soft Energy Path, que és la bíblia nostra, les tecnologies que ara substitueixen ja a l'energia nuclear no existeixen. Ara, però, aquestes tecnologies estan totalment disponibles i cada dia són millors i més econòmiques, més barates. Jo crec que aquí, per aquí és on morirà. Els ecologistes l'ajudarem a morir, però la matarà, de fet, jo crec que l'ha matat el mercat, a l'energia nuclear. Jo crec que l'ha matat el mercat. I més coses. El talent. No hi ha talent. Els joves enginyers s'escapen de l'energia nuclear perquè saben que no té cap futur. Només els que vulguin tractar amb residus radioactius. Aquests sí. Els que es vulguin encarregar de la brossa, del desballestament de les instal·lacions, de cuidar-la durant centenars de milers d'anys, aquesta brossa radioactiva. Aquests sí que tindran futur. Els que vulguin fer quilowatts hora, no, s'escapen, se'n van als renovables. La cadena de subministrament s'esberla, els hi cau la cadena de subministrament. Fa 10 anys va passar molt desapercebut que una empresa que es deia ASEA Brown Boveri, la ABB de Suïssa, va dir el mateix que la Siemens ha dit fa 15 dies. Bye energia nuclear. I ara ho acaba de dir la Siemens. Qui farà aquests 200 reactors que vol fer aquest governador boig dels Estats Units? Qui farà? No hi ha empreses que es quedin per fer-los. I a més, cada vegada és més complex i més car aquest sistema. Per tant, els costos amunt. Una tecnologia que porta 57 anys, hauríem d'esperar una cosa molt elemental d'ella, una tecnologia que porta 57 anys, que tingui una curva d'aprenentatge normal i corrent, com totes les altres tecnologies. Què vol dir això? Que a mesura que en sé més, costo menys. És el contrari el que ens està ensenyant l'energia nuclear. No hi ha cap país del món que tingui programes nuclears en el qual la curva d'aprenentatge d'aquesta tecnologia sigui real, sigui una curva que es pugui mirar. L'últim reactor nuclear francès que va entrar en servei ha estat 3,5 vegades més car que el primer del mateix model.
i el temps de construcció ha estat el doble. Aquesta és una curva d'aprenentatge sensacional. El mateix que amb el Kyoto 3, el que s'està fent a Finlàndia. Està costant 2 vegades el que estava pressupostat i la durada serà el doble de la construcció. I la germana que s'està construint a França promet entretenir-nos més que no pas ell. Què passa amb els països avançats, que nosaltres entenem que són avançats amb l'energia nuclear? Que l'abandonen. Àustria ja fa anys que va decidir no fer-ho. Està prohibit a la Constitució. Dinamarca es va abandonar l'energia nuclear i ara és líder mundial en energia eòlica, la segona font d'ingressos per exportació d'aquest petit país escandinau. Alemanya, Suïssa, ahir, no ho porten els diaris això, però és veritat que ha passat. Ahir, la cambra alta del Parlament suís va ratificar el que el 6 de juny es va aprovar a la cambra baixa, abandonar l'energia nuclear en 20 anys, amb dates concretes per als 5 reactors nuclears suïssos, amb dates concretes. I on es construeixen? Bueno, i al Japó, a l'abril de l'any vinent, durant el mes d'abril de l'any vinent, si ara hi ha 13 reactors nuclears funcionant al Japó, durant l'abril de l'any vinent no n'hi haurà cap, 0 reactors nuclears hi haurà funcionant al Japó. Entre manteniment, proves d'estrès, falta de possibilitats d'operar perquè ho tenen prohibit d'operar, no n'hi haurà cap i les llums no se'ls hi apagaran als japonesos, se'ls hi juga un peso. On es construeixen? Algunes se n'estan construint encara, però a la Xina, al Pakistan, a la Índia, amb interessos de fer electricitat i d'altres coses. I a més, què passarà? Innovació permanent, producció en massa de les alternatives. Farà que baixin els preus d'aquestes alternatives, cada cop més barats. 2 exemples. El cost dels molins de vent des de l'any 2007 s'ha reduït en un 20%. El cost de la fotovoltaica des del 2007 en un 50% i enguany un 10 i un 15% més. I acabo. Jo insisteixo, el mercat expulsa l'energia nuclear, expulsa, la fa sortir de l'habitació i li diu que tanqui la porta per la part de fora a l'energia nuclear. Any 2010, diner privat, capital privat global, quan ha invertit en el món de l'energia? En les renovables, sense comptar la gran hidràulica, 151.000 milions de dòlars, 3 anys del pressupost de la Generalitat de Catalunya. Quan ha invertit el capital privat en l'energia nuclear? L'any 2010. Quan? Quan ha invertit? 0 dòlars. 0 dòlars. Acabada. Per mi, acabada. O sigui, això és el que ha pogut demostrar. Una curva d'aprenentatge inexistent i que 57 anys, han calgut 57 anys perquè el mercat la crucifiqui. I han necessitat catalitzadors. Catalitzadors als moviments ecologistes i, per desgràcia, accidents que tenen capacitat d'arrasar un país. Per això ho ha tancat la Merkel a Alemanya, a la meva opinió. Perquè ha vist Fukushima i a mi aquest país no me'l treuen. Per això la Siemens ho ha abandonat. Per això ho va fer l'ABB. Gràcies. I puguin desvetllar una mica i ser còmplices del moviment per aconseguir que les nuclears desapareguin. Una de les raons d'Ecodiari precisament és aquesta. De fet, Ecodiari ve d'una llarga tradició d'hidroporidisme a casa nostra, des de l'època moderna, dels anys 80, i l'únic que vol és això, a part d'informar i no divertir gaire, doncs aconseguir coses, que la gent s'impliqui i que la gent tingui fonts d'informació alternatives que no siguin les dels lobbies i dels propietaris, etc. I aquesta és la funció. Per accedir a aquesta informació. I d'altra banda, el debat de l'energia, que és la derivada més important de la lluita contra el canvi climàtic, té la qüestió nuclear en aquest moment el debat més important. I per tant és obligatori, jo diria que és una obligació moral de tots nosaltres, allà on estiguem, de posar aquest debat en el si de la societat. El debat de l'energia és un debat de democràcia.
L'energia és allò que ens dona vida a tots, a qualsevol societat, a qualsevol ésser viu és l'energia. Per tant, debatre i controlar democràticament l'energia és una condició indispensable i és un índex de qualitat de la salut democràtica de cada societat. Un altre comentari que volia fer previ també. Jo crec que hem de ser optimistes. I escoltant el Jaume, escoltant el Marcel Coder, soc optimista i crec que tenim 10 anys per endavant per construir un model català renovable, sense emissions i sense nuclears. I això és possible. El nostre creixement econòmic amb les emissions, hem fet estudis i simulacions de com fer una transició energètica en l'escenari del 2020 i el 2050 sense nuclears i en renovables, sense baixar el PIB, i això és possible. Hem fet estudis sobre la implantació de vehicles elèctrics, només en renovables, bé, sobre l'aigua, sobre el turisme, amb aquesta línia. I per tant, tots els estudis apunten en aquesta línia de que és possible. Però hi ha un altre tema, i és que, com sabeu, la Unió Europea està marcant una línia, el famós 2020 en el 2020, i sobretot un altre escenari que és el 2050, on té que haver-hi una reducció del 80% de les emissions generals i del 100% en el sector elèctric. Això fa que tot apunti en que anem en una direcció bona pel desplegament de les renovables i el tancament de les nuclears. Ara bé, si ens cal el compromís de cada un de nosaltres, ens cal també accions polítiques. Hem de demanar als polítics no parlar, sinó accions. Hem de demanar accions. I concretament, en el cas català, que estem ara en aquest moment debatent el Pla d'Energia i Canvi Climàtic 2020, hem d'exigir el tancament d'Ascó i Vandellòs. I això està fonamentat des d'un punt de vista econòmic, des d'un punt de vista tècnic i des d'un punt de vista de salut. Res més, enhorabona Jordi i jo de fons. La vida aquí, gaudint cada brec, cada flor. Espero viure aquí fins fer-me vell, sobre el nuclear i no jo. Ara, que marxin les nuclears i no jo, que marxin les nuclears i no jo. Espero viure aquí fins fer-me vell, fora la nuclear i no jo. Ja ells han passat prou radiació, és hora que em posi dempeus. M'afegeixo, doncs, a l'acció, estem tancant la nuclear. Tanquem les plantes nuclears, tanquem les plantes nuclears. M'afegeixo, doncs, a l'acció, estem tancant la nuclear. Ascó, la cançó parlava d'una central nuclear d'Amèrica i una part d'ella la van aconseguir aturar. Nosaltres, doncs bé, tenim Ascó, ara sembla 10 anys més, però bueno, hem de seguir. Ascó és una vila bonica, allà estan prenent posició. No quedis a casa esperant el pet per la terra i la llibertat. Lluitem per la terra i la llibertat, lluitem per la terra i la llibertat. No quedis a casa esperant el pet per la terra i la llibertat. Ascó és només el començament, les nuclears ens faran molt mal. Una lluita pel poble s'ha de guanyar, el nostre lloc sota el cel. Estem mostrant alternatives, denunciant polítics i enganys. Com a mostra la nostra alegria, plegats tots nosaltres cantant. Que marxin les nuclears i no jo, que marxin les nuclears i no jo. Espero viure fins fer-me bé.